Us sentiu bé? Sí. Totes les preguntes. Bé, doncs, és una pel·lícula bastant personal que vaig començar a escriure tot just passar tot el procés de 3 dies. Se sent bé? Sí. Jo em sento com en una espècie de cova. No sona molt bé. M'estic escoltant. Crec una mica que el que fa diferent i especial aquesta pel·lícula és el personatge, no? El punt de vista que repeteix, que és aquesta dona que ha perdut tots els referents, ha canviat i s'està reconstruint, no? I penso que la pel·lícula que explica és el procés que la porta a assumir